cotxe. Perquè quines són les necessitats més importants amb les que heu trobat que té la zona, que els propis propietaris de la terra? El manteniment dels elements patrimonials, com t'he comentat, el manteniment de les propietats agrícoles. D'alguna manera el que volem fomentar és aquell concepte que ja s'està difonent arreu del territori, que és el concepte de custòdia, que és gestionar d'alguna manera un espai, però tu el que fas és compensar perquè el propietari conserve. El que m'ha paregut molt interessant és el que comentava ell. Jo crec que les associacions, perquè tot això sol néixer des del moviment associatiu i està bé que tinguem una ampla base social, ha passat ja més del voler conservar estrictament, del no fem això, no fem allò, conservem això, a un plànol més actiu. Anem a gestionar, anem a proposar plans en positiu. Jo crec que aquest canvi de mentalitat és molt positiu, perquè tu no pots mantindre-ho tot sense més, perquè en algun moment algú va clavar-te el gol per algun costat. Aleshores el que hem de fer és plantejar projectes en positiu, fer estudis de viabilitat, fer-los viables i dur-los a terme. D'alguna manera participar en la gestió amb les autoritats públiques també. I una de les coses que voleu fer és la replantació de cultius ecològics, que és una cosa com que ara està molt de moda, però que és com s'ha fet sempre, no? Quins són els cultius de la zona de la vall? El que volem combinar, jo no soc he de dir que no soc un tècnic especialista, i ja hi ha tècnics que s'encarreguen d'eixa part, però volem combinar els cultius ecològics d'horta, els tradicionals, com també podeu tindre així a l'Horta de València. L'Horta de Gandia també ha sigut famosa per ser molt fèrtil, i els conreus tradicionals al llarg de la història, que també són els de secà, els de l'olivera, els de la garrofera, els de la morera, també el de l'ametler, una part de taronger no poden deixar de conrear. Aleshores hi ha dos aspectes molt importants i que d'alguna manera van agafats de la mà, que siguin conreats a la manera tradicional i que de manera pràctica pugues anar a un punt i fer un passeig pràctic per la història dels conreus valencians, que és com anar passant planes d'un llibre però passejant pel territori. Sí, no només conèixer les característiques naturals, rurals, sinó també culturals, no? Perquè tot això forma part de la cultura de la zona. Normalment aquest tipus d'iniciatives també té la component didàctica, no? La component didàctica, i sense abandonar l'acció de sensibilització de la població en general, de la població escolar en particular, alumnat, professorat i per què no pares i mares, eixides a lo pròxim, al camp, que ens donen una lliçó permanent, són sempre benvingudes per la comunitat educativa, i això és una manera també d'introduir aquestes iniciatives, i en concret per el tema dels conreus, d'algo que cada vegada estan minusvalorant-se més, perquè estem passant a ser un país de serveis, i l'agricultura sempre està quedant en un plànol un poc més retirat, però que cal mantenir, i sobretot propiciar-la també com a eina educativa, i això deu ser algo que no hi ha que oblidar i no perdre aquesta perspectiva. Ja estem parlant amb Jordi, que és de l'Ecomuseu Vernissar Viu, d'un projecte en concret, però des de Volcam es recolzen molts tipus de projectes, no? Teniu, no sé, d'ecologia, d'aus, de tot tipus. La proposta o la convocatòria va plantejada per a iniciatives tant en el medi natural com en el medi rural com en el medi urbà, efectivament. Què passa? Pues que la tendència sempre ha sigut durant aquests anys que el medi natural ha sigut el principal, però estem ja, tal com trobem l'exemple d'avui que ens mostra Jordi, que el medi rural està també creixent en número d'iniciatives, i el medi urbà encara està un poc més reduït, però que estem mantenint la proposta de treballar en el medi urbà perquè tenim que veure-ho tot d'una manera en sentit ampli. El medi ambient tal és el natural com el rural com l'urbà, i el ventall de possibilitats abarca aquestes tres opcions.
I per a fer-se voluntari s'han de tindre alguns coneixements previs, s'han de complir alguns requisits. Crec que s'ha de ser major de 16 anys, no? L'únic. Sí. En aquest cas, en aquest voluntariat en concret, si em permeteu, has de ser major de 16 anys, però a nosaltres el que ens agradaria combinar és la joventut amb l'experiència que donen els anys, sobretot perquè estem parlant d'uns coneixements que qui millor els pot transmetre és la gent major i la gent que ha treballat sempre en el camp. Aleshores, el que estem buscant, tant dels pobles com de gent de fora, que ens està sorprenent, però estan contactant amb nosaltres, gent de fora que vol participar en el projecte, poder donar cabuda a aquesta gent major que directament, tot i que hi ha uns tècnics que seguiran les tasques i aniran aportant coneixements i maneres, però ens agradaria que aquesta gent major les transmetera de manera directa, perquè primer l'Ecomuseu és un projecte que va dirigir sobretot a la gent dels municipis perquè es facin càrrec del seu patrimoni i el seu medi ambient és part del seu patrimoni, i també per a la gent de fora. Ens interessa molt que interactuen les diferents generacions i que no es produïsca un tall com realment veiem que s'està produint. Jo crec que en el tema del voluntariat, la paraula ho diu, el ser voluntari implica tindre vocació de treballar per coses que no són lucratives, i el voluntari no cobra mai un sou, i aporta, com he dit al principi, el seu temps lliure per a treballar per coses que són per a la millora col·lectiva, aporta el seu esforç individual per a la millora col·lectiva. La persona que tinga aquesta vocació, jo entenc que ja és voluntari. Després tindrà que rebre la formació segons quin projecte siga i el recolzament que necessite, però jo crec que la condició de voluntari passa per l'interès personal d'aportar aquestes iniciatives personals a la col·lectivitat. I suposo que des de carreres com enginyeria d'agrònoms, agrícoles o forestals, suposo que estan especialment interessats, no? Sí, per exemple, de fet, des de la Universitat Politècnica de València, però des del campus de Gandia, que els tenim molt propet, i a més allà tenen forestals i tenen fins de comunicació audiovisual, s'han interessat i anem a signar un conveni per a poder col·laborar estretament, perquè no només hi ha persones que s'integraran com a voluntaris, sinó que hi ha persones que estan interessades en participar en l'Ecomuseu per a poder dirigir els seus projectes final de carrera a determinats subprojectes que engloba aquest Ecomuseu. Aleshores, el voluntariat és l'inici d'una relació que ja ve d'abans amb el campus de Gandia i de la Politècnica. I en aquest cas els voluntaris quantes hores dediquen a la setmana especialment per a aquest projecte? La veritat és que en aquest cas són poquetes, però tot és fer. En principi hi ha un mínim de 5 hores setmanals, com veieu és fàcil de compatibilitzar, la gent que està estudiant o que ja té vacances i puc fer vacances i puc treballar una mica. Pot combinar les dues accions, i n'hi ha diferents torns de dijous i divendres pel matí per a que sigui perfectament còmode passar uns matins col·laborant i aprenent unes tècniques i continuar amb les vacances o amb els estudis de cadascú.